L'Ajuntament de Cardedeu ha celebrat un nou ple ordinari on aquest cop els grans temes de la política nacional han acabat prenent el protagonisme de la política més local. L'excursió de Francesc Homs del Congrés dels Diputats a de Madrid ha precipitat la inclusió de dues mocions al ple de març. D'una banda, el PDeCAT ha presentat una moció de rebuig cap a la sentència del Tribunal Superior de Justícia que inhabilita Mas, Ortega i Rigau i qualsevol sentència envers altres càrrecs electes que defensin la sobirania del poble català per considerar-los judicis polítics. La moció havia inclòs minuts abans de l'inici del ple d'altres noms com el de Joan Coma, Carme Forcadell o Montse Venturós a petició de la CUP. Però el regidor Jordi Abad, de Gent pel Canvi, ha expressat la seva disconformitat amb una inclusió que no corresponia a la moció escrita i distribuïda abans del ple. Finalment s'ha votat sense la inclusió d'aquests noms i això ha provocat que els regidors de la CUP, Ucloqueti i Marta Cordomí, s'abstinguessin en la votació final, que ha estat aprovada amb els 11 vots favorables d'Esquerra, PDeCAT, Gent pel Canvi, i els altres dos vots dels membres de la CUP. Per la seva banda, el Partit Socialista ha presentat també una moció que continuava amb el posicionament de partits davant el procés sobiranista. En aquest cas, el PSC ha presentat una moció en favor d'un pacte que renovi les relacions entre Catalunya i Espanya, plantejant que el posicionament entre els partits independentistes i el govern espanyol s'han convertit en un pols entre extrems sense matisos i on no s'està contemplant tota l'escala de possibilitats, com per exemple l'estat federal. La moció finalment no ha progressat, ja que només ha comptat amb els tres vots favorables del PSC. L'abstenció per part del PP, que tot i estar d'acord en alguns punts de la moció, no contempla l'opció federalista i el vot en contra de la resta de partits. D'altra banda, durant la volta de pregs i preguntes, el Partit Socialista ha volgut expressar el seu malestar per diferents tuits de part de l'alcalde Enric Oliver, pels quals els membres del PSC s'han sentit insultats. El regidor Pep Quesada ha comparat el perfil personal de Twitter de l'alcalde amb la pitjor època de l'exalcalde Joan Coma i l'ha acusat de mancar d'arguments polítics per defensar la seva gestió municipal. Enric Oliver, visiblement sorprès, ha exposat que aquestes acusacions estaven totalment fora de lloc. Mira, tot va tindre real cap al dia 10, 11, 12 de, de març amb una conversa que vam iniciar amb l'alcalde via, via Twitter, en relació als pactes del, del, del PSC i el, i el PSOE que s'havien assolit a més o menys aquesta època i que s'havien signat. El senyor Cala va començar manifestant que no estàvem d'acord, evidentment amb, amb, amb educació i així. Nosaltres vam contestar a nosaltres amb un article de la premsa que, que deia que, que que els fundadors del, del, del PSC estan molt orgullosos de, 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 que, del signat, de, de, de l'acord signat perquè repudia exactament el mateix que fins ara havia, havia, havia passat i això el senyor alcalde ens va contestar conuts, feliços ànims i a nosaltres, pues, doncs, en ens va, ens va saber molt, molt de greu entenem que la posició d'un alcalde no ha de ser aquesta ni ha d'insultar la posició ni, evidentment, els, els votants que nosaltres representem, i no, aquestes actituds no, no, no poden ser. A partir d'aquesta polèmica, el Partit Socialista de Cardedeu ja ha anunciat que presentarà al registre una proposta d'un nou codi ètic que reguli els comportaments dels càrrecs electes.